Mou també és una activitat educativa del RAC basada en la mobilitat segura i sostenible. Es desenvolupa en una simulació de zona 30 urbana on interactuen diferents personatges i diferents modes de transport. Els objectius pedagògics de l'activitat són fer reflexionar els nois i noies entre 8 i 12 anys sobre un model de convivència cívic i pacífic i la interacció que hi ha entre vianants, transport públic, altres modes de transport que hi ha avui en dia, cotxes, motos, etc. Les activitats que desenvolupen són dues. La primera és una part més teòrica, on es parlen i es donen les claus sobre la convivència dels diferents modes de transport. I una segona, més pràctica, que es desenvolupa a la simulació de la zona 30 urbana i on els nois i noies agafen diferents rols i diferents transports i mirem que hi hagi una convivència respectuosa i cívica. És important respectar les senyals i les persones que t'envolten. No anem sols pel carrer, hi ha més gent a part de nosaltres. Que tinc que respectar les normes de circulació i no me les puc saltar. M'ha agradat provar les diferents coses que podia elegir. He muntat en bicicleta, amb hoverboard i en patinet elèctric. He après que a la rotonda sempre s'ha d'anar per la dreta. Ens han explicat, per exemple, si hi hagués algun stop tindríem que parar. He après a circular. Quan siguin grans ja sabrem fer-ho.